Com molt bé havia dit el company Asensio, aquesta moció és una mena de continuació de l'anterior. L'anterior era que tota la informació estiguera a l'abast en la pàgina web i aquesta la completa de dues maneres. Per una banda, adherint-nos a la filosofia Open Data, no vaig a explicar-la ara sí, però s'està aplicant en diferents ajuntaments. És una tecnologia o és una filosofia, diguem-ne, important i, a més, bona no sols per als ciutadans com a ciutadans, sinó també per a les empreses. És a dir, tota la informació que tinga l'Ajuntament hauria d'estar accessible i en un format Open Data, les dades haurien d'estar obertes per a que les empreses ho puguin utilitzar. Per exemple, tenim un llistat de centres educatius, estaria molt bé que les empreses que se dediquen a activitats educatives en escoles i tal poguessin descarregar-se el llistat dels centres d'Algemesí. Tenim també bases de dades, per exemple, de tràfic, de llocs de siniestrabilitat, tenim la relació l'Ajuntament tindrà les relacions de llicències d'apertura de bars i de restaurants. Això en altres ajuntaments recomana, per exemple, alguns dels ajuntaments que diguem, nosaltres ho podem fer més modestament, però hi ha ajuntaments com el de Badalona o el de Saragossa, molts ajuntaments bascos s'han unit en una plataforma i estan treballant en aquest sentit per a que totes les empreses tinguin informació que pugui ser rellevant per a elles. Això seria una part. La que a mi més m'interessa, interessant-me molt la qüestió de l'Open Data, és la de l'accés a la informació. És a dir, tota aquella informació que no estiga a l'abast del ciutadà directament de la pàgina web, que aprovem una mínima normativa i uns mínims terminis per a que pugui accedir a ella. Per exemple, l'Ajuntament fa molts actes, ja ho hem vist, alguns d'ells de pressupost elevat, en el qual es poden gastar en un acte 20.000 euros, 10.000, 15.000, 20.000 euros. Nosaltres tenim, els regidors tenim accés a aquesta informació, però jo crec que aquesta informació deu d'estar a l'abast de tot el món. Qualsevol ciutadà, perquè aquests 20.000 euros que se gasten, per exemple, en l'Algecampus, no els paga ni el Partit Popular ni més Algemesí, es paga els 28.000 habitants que hi ha així. Un ciutadà pot voler, i n'hi haurà ciutadans interessats, en veure com s'han gastat i com s'han gestionat. Aleshores, n'hi ha tot un moviment en Europa, que és la llei de la transparència i l'accés a la informació. Tots els països tenen una normativa estatal, tots els països majors de població major a 1 milió d'habitants, excepte l'estat espanyol. En aquest moment, això s'està debatint en les Corts, en concret el dia 28 de juny, ho tinc així, tinc davant meu la proposició de transparència, que es diu Proposició de Ley relativa a la transparencia, acceso a la información pública y buen gobierno, presentat, no sé si el sonarà, per Soraya Sáez de Santamaría, crec que és del seu partit, i, per exemple, així ve a recollir el punt 5è i el punt 6è de la nostra moció, que ens hem inspirat en la senyora Soraya Sáez de Santamaría. N'hi ha un esborrany també del Partit Socialista, però hem optat per el de Soraya Sáez de Santamaría per a veure si així enterniem el cor de l'equip de govern. Aquest punt està igualment en el Partit Socialista. Vull deixar-ho ben clar. Aleshores, es tracta simplement d'entendre, com es va entendre en aquesta legislatura, o en el seu defecte, en la següent, que tot ciutadà té la qualitat d'interessat en qualsevol cosa que es faça en els diners i en els expedients que estan en l'Ajuntament. En la part expositiva, dia, i vull llegir simplement aquest paràgraf, les dades en mans del nostre Ajuntament són públiques perquè totes les gestions són realitzades partint de diners públics, és a dir, totes les gestions les paguem els contribuents d'Algemesí. No sols han d'estar a la disposició dels ciutadans, sinó que a més han de ser utilitzables. Torno a insistir en que crec que això és positiu per a tots, és bo per a la democràcia, i nosaltres establim, remarca el punt 5è i el punt 6è, que qualsevol pugui vindre la llei que presenta el Partit Popular
Popular en les quals diu que no fa falta motivar. És a dir, mira, no sé, a mi m'interessa saber què ha costat tal servei, l'escola multiesportiva, l'escola d'estiu, què val, per exemple, estaria bé, ja que l'Ajuntament fa un esforç en el tema que parlàvem de l'educació infantil, no? L'Ajuntament està aportant molts diners, o en la subvenció a les escoles de música, que qualsevol ciutadà pugui vindre i pugui consultar-ho, demanar-ho, no vol dir en el moment, clar. Se diu, doncs mira, passa tal dia, ho miraràs, tal, i s'estableixen 15 dies de normal, 30 dies, 15 dies més, en el cas de que la informació siga complexa, i únicament se li podria denegar quan, per les raons que marca la llei de protecció de dades o de qüestió de seguretat nacional i coses d'aquestes, que no crec que tracte moltes, siga, diguem-ne, refusable la petició. Jo, després de la gran sorpresa que m'he endut de que votareu que no en la propera moció, a veure si me doneu una alegria i voteu que sí en esta, perquè vos he citat a Soraya i tot, i a veure si la fibra sentimental hem arribat a fer alguna cosa. Gràcies. Bones per altra vegada. Bé, en primer lloc, simplement una puntualització del que s'ha dit i ve en la capçalera de la moció. Es diu una frase concretament en la capçalera, diu: dissortadament l'estat espanyol és l'únic país de la Unió Europea de més d'1 milió d'habitants que no té una llei específica reguladora de l'accés a la informació. Simplement una puntualització a nivell optimista. És a dir, jo crec que pareix que siguem tercermundistes, però no. Mire, l'administració, i no me toca a mi defendre l'administració central, però vaig a fer-ho, ja que sigui una puntualització. Fa un esforç de fa molt de temps, ja vostè ho diu, la Constitució ja reconeix el dret, en les diferents lleis de procediment administratiu a poc ha anat introduint aquests drets, fent-los possibles, vist dels mitjans que se poden tindre en l'administració, i també li recorde que el legislador, per majories qualificades, ha aprovat 2 lleis per allò que li preocupava més, i anem poquet a poquet, però què li preocupava més? El dret, o sigui, la protecció de les dades de caràcter personal. I té 2 lleis de caràcter orgànic, per tant, majories qualificades, de 2/3, per a protegir el que en aquest moment les persones que tenen la responsabilitat dels ciutadans entenien que era el més important. Per tant, no és una crítica, simplement una reflexió positiva per a que se fan moltes coses. Tot això és un món que va evolucionant i totes les administracions, des de la central fins a la municipal, fa un esforç per ser transparent, per portar dades i per garantir aquest dret a la informació que tots entenem, però que té per darrere uns costos, i no es pot estar demanant per una part austeritat, després demanar una moció com aquesta, que no té res a veure tampoc exactament de la transparència, a pesar de que parega que se confundisca perquè s'han presentat el mateix dia. Concretament, en aquest sentit, m'agradaria explicar què vol dir això de posar les dades obertes per a que la gent les pugui... O sigui, no estem parlant, en aquesta moció concretament no està parlant de que una persona vinga, un ciutadà, perquè sempre parlem de la Constitució i la transparència, dels drets, dels veïns, i són un poc com la coartada per a demanar el que ens dona la gana. O sigui, no és que... I li poso un exemple molt concret. Dins d'Open Data crec que està a Saragossa, com vostè ens diu ahir. Ells tenen un fitxer que tu te'l pots descarregar i posar-lo en un mapa geogràfic dels urinaris públics de Saragossa. Ningú veí de Saragossa agarra, se baixa això i mira a veure on té un urinari. Això faran les empreses. Per tant, no estem defensant en aquesta moció, com en l'altra se podia entendre, el dret a la informació dels veïns. Estem parlant que aquesta informació es posa en un format que algú després pugui treballar. Ve un grup polític que tingui els mitjans i que això ho utilitzi per a el que crea convenient, o les empreses que, com en el cas d'una gran ciutat, com pugui ser Saragossa, si estan elaborant una guia de la ciutat, efectivament es pot interessar tindre en un format electrònic, però estem parlant d'una ciutat enorme. I ahí va la segona part de la meva reflexió. El que demanen vostès és, des del meu punt de vista, matar mosques a canonades. Fan referència a unes ciutats. Gijón és una ciutat molt important. Saragossa, una ciutat de 700 i escaig mil habitants. Badalona, 220.000. Una anècdota perquè vostè entenga la diferència de nivell econòmic i de recursos humans en el que estem treballant. Per estar assentat on vostè està en un plenari de Badalona, un regidor de la policia cobra 1.343,10 euros. Així 70 anys. Vostè ho sap, estem parlant d'una ciutat amb 220.000 habitants i amb uns recursos econòmics molt grans. Aquesta és la primera consideració. I aquestes informacions,
posades a l'abast de les empreses tenen sentit, per exemple, en Saragossa, quan és de veres que conèixer tots els enclaus que té l'administració de Saragossa local en la ciutat és molt complexa si no tens una projecció en un lloc i que això pot servir per a moltíssima gent, per a moltes empreses, per a ubicar-se i fer servicis que pot ser concursar, el que sigui. Si estem parlant d'una administració molt més xicoteta. Per tant, hi ha que equilibrar i no matar, com dia, mosques a canonades, sinó veure quin és el cost de tot això i el benefici real que hi ha al ciutadà, perquè si no estarem sempre parlant de grans mocions, de la transparència, de no sé quant, i estarem 4 anys parlant d'això i no avançarem ni un pas. Això val mils i mils i mils d'euros. I totes aquestes ciutats, perquè quines ciutats estan, per exemple, si vostè entra en la pàgina de .cat, que és una de les que subvencionen, concretament a Badalona i a les ciutats de l'àmbit català i balear, estan subvencionant l'accés, la posada en pràctica de l'accés a Open Data. Quines ciutats estan allí? Doncs mira, està Barcelona, està Badalona, està Lleida i punto, no n'hi ha més. Després està el govern balear, també està, i està la Generalitat. Estem parlant de grans institucions que tenen grans recursos i que necessiten per a la seva feina tindre tot això organitzat. I per tant, per a ells no és ningú cost l'agarrar aquesta distribució que segur que tindrà de contenidors, per exemple, que tindrà el senyor que porta la gestió de Saragossa, no li costarà res a l'Ajuntament posar-la, fer una plataforma, agarrar diners de .cat o de fons europeus, que segur que n'hi ha hagut en les bones èpoques. Ara és difícil que n'hi hagi, ara és molt difícil que trobem recursos per a posar-ho en marxa, però inclús encara que estiguérem, per a una administració d'aquest estil no té problemes perquè tenen grans equips d'informàtics, grans recursos humans i grans possibilitats econòmiques per a tot això posar-ho a l'abast de la ciutadania. Per tant, anem a votar en contra per una raó evident. Estem parlant de l'equilibri entre el cost, quan tant se parla d'estalviar, doncs això és una barbaritat. Això haurà costat mils i mils de milions de pessetes en tots els pobles en els que està fent. És molt bonico, és molt modern, para molt bé, demanar-ho, exigir-ho quan un està a l'oposició, però nosaltres creguem que recursos públics d'aquest Ajuntament s'han de dedicar a altres qüestions. Per això anem a votar en contra i els animem a que voten també en contra, que s'ho pensen. No estem parlant d'oferir dades al ciutadà, estem parlant de posar-les en una plataforma, en un format que les empreses puguen utilitzar per al seu treball. Així, aquesta necessitat entenem que no existeix i el cost que comportaria seria tan gran en recursos humans i en recursos econòmics que no pagaria la pena. Per això és demanar a vostès i als altres grups que poden haver entès, i jo també ho entenc, que estàvem parlant de lo mateix en la moció anterior i en esta, no estem parlant de lo mateix. Per tant, consideren el seu vot i voten en contra de la moció. Gràcies. Ja he dit que la moció tenia dues parts, una referida a l'Open Data. Si el problema és la part referida a l'Open Data, que és el punt 3 i 4, es pot retirar si a canvi voten a favor del punt 1, 2, 5 i 6. Això no va ser cap problema. Ja he dit, he utilitzat la paraula modest, que nosaltres ho hem de fer des de la modèstia. La informació ja està en els ordinadors de l'Ajuntament, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de serveis socials, des del punt de vista de talls de carrer. Simplement n'hi haurà molta informació que està en els ordinadors i que se pot posar a l'abast de tots els ciutadans a qui li interessa. Per exemple, n'hi ha ajuntaments, i s'està fent en ajuntaments xicotets, ja he dit, en Euskadi, en el qual tu pots saber quantes vegades s'ha tallat un carrer durant l'any, perquè això és una informació important, te dona a entendre i pots analitzar quins carrers tenen més dificultats o menys a l'hora del trànsit, etc. En Catalunya ho estan adoptant, no per res, ho estan impulsant tant en Catalunya com en Euskadi, perquè això és un valor per a les empreses. Jo he parlat que és una informació que era important per a les empreses. Aquesta és la part d'Open Data. De l'altra part, que és la de l'accés a la informació, perquè aquesta seria la més important, és la llei que jo vos he dit de participació i transparència, que el punt 5 i 6 està inspirat en la normativa que va defensar en el projecte de llei que va defensar el Partit Popular. N'hi ha punts que jo no estic, que pense que del Partit Popular a nivell estatal que se poden millorar i que haurien de ser molt clars, però el mínim són ixos. Jo crec que és important que adoptem
pressupost, la declaració dels principis de la plataforma pro-accés. No vaig a llegir tots els principis, però sí el capçalament d'uns quants. El dret a la informació és un dret de tota persona, s'aplica a totes les entitats públiques, realitzar sol·licituds deu de ser senzill, parla també del principi de publicitat de la informació, de que no es pot denegar sense manera no raonada la informació, i això és la part més important de la moció. Jo dic, la de posar la informació a l'abast dels ciutadans no costaria tant, perquè és qüestió de, en lloc de tindre un fitxer en tal format, tindre-lo en tal altre i que se pugui descarregar. Però això és una segona part, i que jo torno a dir, si voleu que llevem aquests 2 punts, perquè considero que va ser costós per a l'administració municipal, el llevem, no hi ha cap problema, però el punt 1, 2, 5 i 6 és un punt que el ciutadà pugui vindre a demanar la informació que a ell li interessa pel motiu que li interessa i que no li la puguen denegar, i que això és una cosa que en altres països sí que existeix, que així hem progressat en alguns termes, com el de la protecció de dades, i en altres no. Crec que jo més facilitat no vos puc donar per a que voteu a favor. I si voleu podem tornar a mirar alguna cosa. Bé, contestant-li, no tornaré a entrar en el tema de data, d'Open Data, perquè jo crec que vostè al final ho ha entès. Efectivament, això és un despilfarro tremendo, no vull marcar els ajuntaments, però poden entrar tots a veure les pàgines i a veure en què s'han dedicat a gastar aquests senyors els diners. Ahí està, els datos, i sobretot l'actualització que tenen els datos. Alguns fa 2 anys que no han actualitzat els datos. Per tant, siguin realistes, gestionen bé els recursos públics i anem a utilitzar els diners de l'Ajuntament per allò més necessari i no per a brindis al sol ni matar, com deia abans, mosques a canonades. I respecte a la segona oferta, jo li l'agraïs, però jo pense que és molt més prudent, vostè mateix ho ha dit, va ser debatut en el Congrés. Jo no crec que nosaltres ara tinguem així la capacitat intel·lectual, per almenys jo no me considero així. Si vostè se considera, doncs fenomenal, i li anime a que treballi en tot això. Nosaltres, si ho veiem interessant, també podem recolzar, però pareix més lògic esperar a que això se debatisca per especialistes i se cree una llei que desenvolupi aquesta directiva i que a partir d'ahí veurem, i si farà falta que això se materialitzara o se arreglara per mig d'un reglament intern de l'Ajuntament, d'una ordenança, d'una normativa, estem oberts a partir d'aquesta feina que faran els que saben més que nosaltres. A partir d'ahir nosaltres estem disposats a tornar a revisar aquest tema d'ací 2 o 3 mesos, quan això estigui resolt, i a partir d'ahir, si fa falta incidir més en algun punt, estem a la vostra disposició, tant del grup Més Genèsic com dels altres grups, que també tenen aquesta inquietud, com han demostrat en el seu sentit de vot inicial, que espero que canvien ara. Gràcies. Molt bé, gràcies. Passem a votar esta moció. Vots a favor? 4. Abstencions? 6. I en contra? 11.